cavall i bon humor han envaït aquesta tarda a la ciutat en la celebració de la Pride Parade, la desfilada que té lloc en el marc del Pride Barcelona. Bueno, pel Pride per nosaltres el que volem reivindicar és que volem ser lliures i que tothom és igual, tant fa si és heterosexual o homosexual. La llibertat, l'amor entre persones és el més important. Durant tota una setmana, el col·lectiu lesbià, gay, transexual i bisexual celebra tota mena d'actes per reivindicar els seus drets. Aquesta és la cinquena edició de la Pride Barcelona i ha estat tot un èxit. De fet, s'ha convertit en el festival més important del Mediterrani en el seu àmbit, però els seus organitzadors i participants no obliden que encara s'ha de treballar molt per aconseguir la plena igualtat. Bueno, queda moltíssim, en realitat, perquè legalment sí que hem aconseguit pràcticament tot, però a nivell de carrer no. Potser no legalment, que altres països, malauradament, encara tenen fins i tot pena de mort, i això és, aquestes són les coses que hem d'anar recordant. Nosaltres, que som famílies de lesbianes i gais, estem transformant la societat, perquè som motor de canvi social. Nosaltres estem forçant a canviar el sistema educatiu, estem forçant a que les nostres famílies d'origen canvien la seva mentalitat. El que fem és fer una societat més justa i més igualitària. El Pride Barcelona finalitza aquest diumenge amb la celebració del Pride Day al Tibidabo i una mostra de comerç al carrer de la Diputació.